Bon dia a tothom, ohayo gozaimasu, benvinguts al canal del Tanuki Estelat. Avui us voldria parlar d'alguna de les cerveses que hi ha per aquí al Japó. És que solen tindre uns dissenys bastant atractius, molt vistosos. Doncs començarem per les que són baixes en sucres, en calories, una miqueta baixes de tot, excepte amb la graduació d'alcohol. Doncs comencem! Doncs començarem amb la Sapporo Goku Zero. És un disseny bastant senzill i amb un percentatge de 5 graus d'alcohol. Després continuarem amb la Suntory Toshitsu Zero. Aquesta ja té una miqueta més alcohol, un 5,5. I és bastant nova aquesta, fa poquet que ha sortit al mercat. Continuarem amb la Suntory Ginmugi 75% off. Aquesta està tallada de tot. Té una graduació del 4% i aquí vaig coincidir la foto amb el disseny de la llauna d'estiu i la de la tardor. La d'estiu està decorada amb motius de Hanabi i la de tardor amb Momiji. Després continuem amb la Kirin Ichiban Shibori Toshitsu Zero amb un 4% d'alcohol i a part també està la versió de Kirin Ichiban Platinum Double. Aquesta té una miqueta més, un 5,5. Podem seguir amb la Kirin no Dogoshi Zero amb un 4% d'alcohol i després està la seva versió normal amb un 6,5 d'alcohol. Després està la del Home Center Kinds, la Kogane Toshitsu 50% off amb un 4% d'alcohol i és aquesta. És la que prenc jo els caps de setmana i la veritat és que té un gust molt i molt bo. Seguim amb les cerveses més normals. Continuarem primer amb la Asahi Super Dry, la famosa que tothom coneix. Aquesta vaig coincidir que hi havia publicitat dels Jocs Olímpics de Tòquio 2020. La graduació és ben normal, 5% d'alcohol. Després tenim una que va sortir no fa molt, la Asahi The Rich, amb més cos i un 6% d'alcohol. Després tenim la Clear Asahi, amb motius de disseny de tardor, que és bastant més suau i amb un 5% d'alcohol, també. Podem continuar ara amb la Suntory Premium Malts Japanese Ale. Aquesta vaig coincidir també amb una foto que sortia amb un disseny amb el Maneki Neko. Després continuem amb la Suntory Ginmugi Rich Malt, també amb un disseny d'estiu amb el Hanabi i tardor amb Momiji. Continuem amb la Suntory Ginmugi de Lager. Aquesta també té motius de tardor amb les fulles del Momiji i una graduació de 5% d'alcohol. Podem seguir amb la Kirin Ichiban Shibori. Aquesta és tipiquíssima, hi ha molts restaurants i sobretot izakayas la tenen. Després podem continuar amb la Sapporo Kuro Label. Aquesta també té un 5% d'alcohol i és bastant popular. Ara continuarem amb cerveses d'edició especial. Tenim primer la Asahi de Bieri, és afruitadeta i té només un 0,5 d'alcohol. És per qui li agrada el gust de la cervesa però no vol acabar massa torrat. Està la versió més clara i la versió més fosca. Per acabar, tenim una cervesa feta per Helios, que està decorada amb motius del manga anime del gran Leiji Matsumoto, Galaxy Express 999, o com es diria en japonès, Ginga Tetsudo QQQ. Aquest anime va ser creat a l'any 1977 i és una cervesa negra, una porter. Bé, doncs espero que us hagi agradat aquest vídeo de cerveses i subscriviu-vos al canal si voleu saber més cosetes d'aquí del Japó. Gràcies per veure el vídeo i mata ne!